La capital del Baix Camp va plegar durant tot el cap de setmana les millors parelles de ball catalanes amb la celebració del 13è Campionat de Catalunya de Ball Esportiu, disputant-se intercalades tant dissabte com diumenge les modalitats d'estàndard i de llatins. La modalitat d'estàndard o europeus inclou el quickstep, el foxlane o foxtrot, el tango, el vals vienès i l'anglès, mentre que la de llatins o americans inclou la samba, el cha-cha-cha, la rumba, el bolero, el pas doble, el jive i el rock and roll. La pista del pavelló olímpic de Reus no va tenir un minut de descans. Les 120 parelles d'esportistes de totes les edats van competir per aconseguir ser els campions de Catalunya. El ball esportiu, en tots els nostres campionats de Catalunya, tenim des del juvenil, que és des de 7-8 anys, fins al sènior 4, que és 60 o 65 anys, o gairebé potser 70. Què vol dir això? Que el ball esportiu abarca una quantitat tan gran de grups d'edat, de categories d'edat, que es fa com pocs esports ho podem tenir a nivell de competitiu. A més de les diferents modalitats per edats, també es va realitzar una exhibició de wheelchair duo i combi i el Campionat de Catalunya de Down amb dues categories, júnior i absoluta. Aquestes modalitats viuen un continu creixement que es veu reflectit any rere any a les competicions oficials. Les finals i entregues de premis es van anar succeint al llarg de la jornada fins a arribar a la darrera, la de la categoria d'adult estàndard, on van participar 3 parelles, entre les quals hi havia l'actual campiona d'Espanya, integrada per Helena Massana i Òscar Garrido. Aquests ballarins de la terra ferma, curiosament, tot i ser els campions estatals, mai havien aconseguit endur-se el campionat català. Campionats de Catalunya, curiós, però no n'havíem guanyat cap. Havíem guanyat campionat d'Espanya. Però de Catalunya mai. A vegades no té per què tindre res a veure els campionats de Catalunya amb campionats d'Espanya. Les parelles a vegades varien una mica i els resultats també. Sí, sempre pots tenir també un mal dia i llavors per això també afecta també el resultat. No? És algo que ja portem molts anys fent-ho. De fet, els dos per separat ballàvem des dels 6-7 anys i ara fa 4 anys que ballem junts i és molt contents. Sí, la nostra vida ja de sempre. Bàsicament és un esport i ens agrada l'esport, però a part és un esport artístic i tot esport artístic te provoca un sentiment. És diferent a un esport rutinari. Un esport artístic t'ha de provocar un sentiment interior. De fet, també la nostra vida laboral també va una mica en joc del ball i no sé, és com que ja ho portem dins. Sí, el que és ballarí, la seva vida és ballar. La parella integrada per Massana i Garrido del club D-Dance es va endur al campionat, seguits d'Eduardo i Elena Antoñazas del Team Dinàmic i Iñaki Sáez i Noelia Priego del Dandy. La següent competició de ball seran els campionats d'Espanya que es disputaran a València, concretament a l'Eliana, a finals d'aquest mes.